Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic confinat de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Sóc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré de com trobar els millors creadors de còmics estatals. Cada any, centenars de creadors de còmics a Espanya lluiten per veure publicades les seves obres a les editorials estatals, europees, americanes i fins i tot japoneses. Dins aquest allau de creacions, com podem trobar els millors diamants? Us proporcionarem una bona eina. Es tracta dels Premis Nacionals del Còmic, un guardó que el Ministeri de Cultura d'Espanya atorga anualment des del 2007, com a part dels Premis Nacionals. Distingeix el millor còmic d'autor espanyol publicat al país durant l'any anterior al lliurament del guardó, en qualsevol de les llengües cooficials. És el més prestigiós dels Premis de Còmic que es lliuren a Espanya. Començarem parlant d'algunes obres que podeu trobar fàcilment a les biblioteques i llibreries. Per exemple, la guanyadora de l'any 2019, El dia 3, de Cristina Duran, Miguel Ángel Giné i Laura Ballester. El 3 de juliol de 2006, a 5 dies de la visita del Papa Benet XVI, València vivia el pitjor accident de metro de la història d'Espanya, amb 43 morts i 47 persones ferides de gravetat. Aquest còmic explica tota la història. Una altra obra que us pot interessar és Estamos todas bien, d'Anna Peñas. Aquesta valenciana realitza un retrat de les seves àvies, Maruja i Hermínia. Un homenatge familiar que és al mateix temps l'homenatge a tota una generació. Explica les seves particulars vivències i els seus records en els 80, quan les àvies eren les encarregades de mantenir i donar una empenta a la família, com també les seves joventuts, en plena postguerra sota el règim dictatorial franquista. Una altra obra que us pot interessar és L'Àmia, de Raico Pulido. A la Barcelona de 1943, l'assassí més sanguinari que ha vist la ciutat camina solt. Maurici Herdoctor, un detectiu privat poc convencional, aparcarà la seva agenda per donar caça al criminal. Amb un altre estil trobem també l'obra Les Menines, de Santiago García i Javier Olivares. És la història d'una obra d'art, Les Menines, que durant segles ha inspirat artistes i escriptors. També ens explica com una obra d'art es transforma en una icona cultural i intenta descobrir el secret que té aquesta pintura. Finalitzarem parlant de Amarillo, de la sèrie Black Sad, de Juan Díaz Canales i Juanjo Guarnido. John Black Sad està cansat de tanta violència i misèria al seu voltant, així que decideix tornar a casa. Un desconegut el contracte per portar el seu cotxe, un Cadillac model Eldorado, des de Nova Orleans fins a Tulsa. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic confinat. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig a Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort.